Hola, soc la Laia Martínez, fisioterapeuta de la xarxa de centres esportius municipals de Barcelona i estic aquí per cuidar-te, a tu, que portes tants dies cuidant de nosaltres i que t'ho mereixes més que mai. Molt bon dia, soc l'Alicia Lorente de les xarxes dels centres esportius municipals de Barcelona i estic aquí per ajudar-te, igual que tu ens estàs ajudant tant a nosaltres durant tot aquest període. Hola, el meu nom és Andrea Juan, soc nutricionista de la xarxa de centres municipals i avui et vull dedicar aquest vídeo a tu, que ens estàs cuidant moltíssim totes aquestes setmanes, ja porteu moltes setmanes treballant perquè tot funcioni millor. I moltes gràcies per tot el que esteu fent per tots nosaltres. I espero que t'hagi ajudat, moltíssima força. I gràcies per tot l'esforç que esteu fent.